Som un grup de voluntàries que participem de manera activa i democràtica dels projectes que s'executen i formulen al Salvador. Tenim un perfil més aviat tècnic, tot i que no és un requisit per tal de participar-hi. Aprenem de les lluites en la defensa dels drets humans al Salvador i així podem construir un món més just. Des del grup del Salvador portem projectes de temàtiques diverses. Defensa del dret humà a l'aigua, sobirania alimentària, enfortiment de defensores i de les estructures d'organització i sempre amb una visió implícita de gènere i de defensa ambiental. Principalment, treballem amb una entitat local. Vam començar fa 20 anys donant suport a la part tècnica per poder crear una base de treball i donar solució a la falta d'aquesta part més tècnica. Actualment ens centrem en temes de drets humans, creant xarxes de comunitats locals i donant suport a les plataformes que lluiten per demanar una llei d'aigua integral i un sistema de protecció ambiental de les conques i de la població. Així mateix, portem projectes a sistemes d'abastament d'aigua de les comunitats locals de la zona. Amb el temps, les entitats locals s'han empoderat i s'han enfortit les capacitats de les dones camperoles per exercir els seus drets. El paper del voluntariat dins del grup depèn de la motivació i la implicació dels voluntaris. Darrerament, les activitats que hem dut a terme són les següents. Participació en fires, passi de documentals, tallers de sensibilització, ponències internacionals, projectes de coneixement de la realitat, pràctiques internacionals, assessorament de treballs de recerca. Altres activitats que també duem a terme són articles de difusió i sensibilització, creació d'un joc interactiu de memòria, exposicions com ara una de defensores de l'aigua, col·laboracions amb grups de teatre, seguiments dels projectes i planificació estratègica i, per últim, col·laboracions dins dels projectes salvadorencs. Les persones voluntàries fem reunions cada dues o tres setmanes i, a més, fem una reunió mensual amb la persona expatriada, per tal de donar suport i seguiment als projectes que es porten a terreny. Fem moltes tardes de treball i de cohesió. Si et motiva el món de la cooperació, apunta't a participar amb nosaltres.